movie. Good morning, America. Oh. I ara, per què ens ha convocat aquell? No tinc ni idea, però sempre em fa tard. És un impuntual. Vinga, les fonts! Quines ganes tenia de tornar a l'escola, nois! Ja sóc aquí i sabeu què vol dir això? Que comença la festa! Ei, però que potser hi ha algú que no sap qui ets. Sóc el ric Carnestoltes, el rei dels pocasoltes. Aquest any vinc amb ganes de gresca i, per tant, això serà una gran festa. Aneu pensant disfressa que el divendres s'apropa de pressa. Aquest any no podrem ballar al pati, però no volem que això pari. Per això, els nens de sisè, amb molta il·lusió, ballarem una cançó que l'haureu de ballar amb molta emoció. Ja ens han dit que això de ballar us mola. Per això us volem posar a prova. Cada dia penjarem una coreografia que us l'haureu d'aprendre. Si a mi em voleu sorprendre! Rei Carnestoltes, no t'oblides d'alguna cosa? Sí, rei, allò tan important que han de portar dilluns. Ah, és veritat. Dilluns, primer dia de carnaval, sabata o mitjó de cara hauràs de portar. Vinga, a reveure! Watch your savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get to, but I still want that. You're savage love.